És estrany veure confetis pels carrers si no és un cosoiris o no és febrer i s'està celebrant el Carnestoltes. És estrany a tot arreu menys a Riba-roja d'Ebre, un dels pocs pobles del territori que fa el carnaval en ple mes d'agost. Ara bé, no és una tradició, sinó una activitat recentment incorporada. Sí, una tradició que vam fer el 2012. Sabem d'altres carnestoltes que tenen lloc a altres festes majors de la comarca, també durant l'estiu, i veiem que el bon funcionament a altres pobles els vam decidir incorporar. Va tenir molt bona acceptació entre la gent i el segon any, a la seva segona edició, doncs, ja ens va acompanyar la banda Rastit Orquestra i s'ha quedat doncs, com un clàssic, no? A la qual s'ha doncs, acabat convertint en un acte ja amb la màxima assistència. Cada any el Carnaval d'estiu té més participació. Aquest any en la xavalada, però cada any un disfraç diferent. Aquest any una mica de xaratxero, però hem volgut sortir a la samarreta de la xavalada, ja que és el primer any que sortim plegats, però sempre intentem buscar disfraços divertits perquè és una tarda molt bonica, amb la banda Rastit Orquestra, i ens ho passem molt bé i intentem fer la màxima rauxa possible. De disfraces de molts tipus i de molts colors, i també de molt originals, com els castellers de Riba-roja d'Ebre.